Avui, en aquesta ocasió, serà un format diferent de l'altra vegada, serà més aviat un panel dels experts que han contribuït a la redacció dels documents, que conduirà una mica Héctor Sankowski, un petit diàleg per destacar unes preguntes, les idees principals. I després d'aquest debat, que serà aproximadament d'una hora, reservarem 30 minuts per preguntes o per comentaris o per propostes que s'hagin quedat en el tinter. Recordem que és molt important que això, que encara és un procés obert, que tenim un link, ara deixaré en el xat, un link amb un formulari per fer qualsevol tipus d'esmena, ni que sigui l'esmena de la coma, fer una proposta d'esmena de la coma en el document, però avui el que tractarem de fer en aquesta sessió és més aviat veure si ens estem deixant alguna important, d'acord? Hem de mirar el document en el més alt nivell i veure si estem cobrint totes les coses i si tenim totes les propostes que calen o que pensem que calen. Doncs dit això, doncs ara donaré pas a la intervenció inicial de la presidència de la taula, que és el Marc Miguillón, d'UGT. A les 9:50 aproximadament l'Héctor començarà aquest debat per una hora i una mica abans de les 11 ja donarem pas als comentaris. Per suposat, podem recollir comentaris en el xat i jo els aniré llegint per introduir-los en el debat. Tindrem mitja horeta i un cop fet aquest espai de 30 minuts ja tancarem la sessió amb la presidència i la directora Ana Hernández, d'acord? Com a màxim ens comprometem a acabar a l'hora de 11:15. Doncs, si us sembla, passem ja a la intervenció inicial per part de la presidència. Omar, la sala és teva. Molt bé, moltes gràcies, molt bon dia. Jo donar-vos les gràcies per permetre'm presidir aquesta taula. No sé si sabeu, soc l'Omar Minguillón, soc el responsable de la regió metropolitana dins del Secretariat Nacional de Catalunya de la UGT i començo les meves atribucions des del desembre passat. Per tant, és la primera taula a la que participo de l'AMB i per mi és un honor ser el president d'aquesta taula, que he tingut el privilegi de poder veure el document que estem presentant, on parlarem de reactivació econòmica i reindustrialització de l'AMB, que es va començar a treballar des del 2020 per les diferents entitats que participem en aquesta taula i és més que necessari dins de la problemàtica que estem vivint i sobretot de la problemàtica econòmica i d'industrialització que viurem en els propers anys per culpa d'aquesta pandèmia que ens ha assustat, ens ha acollonit d'alguna manera. Haig de dir que ningú pensaria el 2019 que tindríem una problemàtica tan greu, sobretot en sectors prioritaris al nostre territori, com el turístic o l'aeri o fins i tot els transports i moviment. I ara tenim que treure accions que siguin resolutives i sobretot solucions a problemes que venen i vindran en curt termini i no parlar de mig i llarg termini. Tenim que buscar solucions immediates. Aquest document, com han dit abans meu, sobretot l'Anna, té complicitats, sinergies i busca la col·laboració territorial i la col·laboració de les entitats que estem en aquesta taula i sobretot de l'autoritat metropolitana per intentar buscar solucions en matèria de reindustrialització que són molt importants i necessàries en el temps que estem vivint. Jo vull ser breu, m'han dit, tens 5 minuts, i em semblava que és molt. Em semblava que era molt, perquè jo crec que el que avui ens interessa és centrar el debat i sobretot que els ponents que sí que han participat directament, torno a dir que jo no he tingut el privilegi de participar, si la meva organització, en el document, puguin explicar-lo i sobretot posar-lo al damunt de la taula perquè a partir d'ara, com deia el meu antecessor, pugueu esmenar i posar punt i fil a l'agulla per intentar fer un document com mana. Passo a la presentació dels ponents. Crec que participaran a la taula Eric Valdés, cap de Plantejament i Territori de Barcelona Regional, Cristina Jiménez, cap d'Estudis de Mobilitat de Barcelona Regional, Cristian Verdagí, director d'Estudis d'Infraestructures de la Cambra de Comerç de Barcelona,
Sara Angrí, responsable d'internacionalització, inversió i sistemes d'informació de l'Autoritat Metropolitana de Barcelona, Jordi Berenguer, doctor enginyer de telecomunicacions i director de transferència de coneixement i innovació de la UPC, Carles Riba, doctor d'enginyeria per la UPC i professor emèrit del Departament d'Enginyeria Mecànica de la Universitat, i suposo que el moderador d'aquesta taula serà el nostre company Héctor Sankowski, que a més li hem de fer, en la figura d'ell, a tota l'AMB, la gratitud d'haver organitzat aquest document, aquestes ponències, aquestes taules, i sobretot que d'ara endavant aquest document es transformi en solucions reals de futur de cara a les problemàtiques que tindrem. Jo torno a dir que m'agrada ser breu i crec que d'aquesta manera dono la paraula ja a l'Héctor i sobretot a la taula perquè comencin a fer una valoració. Molt bé, bon dia a tothom. Primer de tot, una cosa, i Maite Pérez, de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona. Perdó. Per mi, en tot cas, tant la Maite com la Cristina Jiménez i com l'Eric, però sobretot Maite i Cristina, ja van fer la primera edició de la taula i crec que estem treballant sobre el tema del REM i altres projectes. Cristina, Maite, jo crec que és dels anys 2010 o no? Bueno, no, fa molt de temps, no Maite, no Cristina, no? Quan vaig ser responsable de planificació de l'àrea i l'IERM estava sota la meva direcció i tècnica des del punt de vista de l'organització, no la direcció de l'institut, que era el Joan Truient, i per tant, tant a Maite com a Cristina portem molts anys i hem anat parlant d'aquest tema i per tant, Maite Pérez, moltes gràcies, Cristina, gràcies, Eric, Cristian i Sara, per descomptat, són tota gent que ve col·laborar amb nosaltres i també per descomptat, diguem-ne, al Carles i al Jordi, diguem-ne, que des de fora, des de l'UPC, ens han fet un inestimable suport, diguem-ne, no? Escolteu, primer, abans de cedir la paraula als ponents amb una pregunta, jo el que volia era primer agrair a tothom que ha participat en l'elaboració d'aquest document. Dos, òbviament, Òscar, per descomptat, un agraïment a tu, diguem-ne, Omar, un agraïment a tu i a tota la UGT. Abans vam tenir el Josep, però amb en Omar, no sé per quina raó vam fer un feeling ràpid, diguem-ne, no? I ens vam posar d'acord, quasi jo diria, en el moment que ens vam presentar, que va ser fa 3 setmanes i escaig, des que es va fer el congrés, de fet, en la pràctica, des que ell va venir a l'àrea i resultat del nou congrés, en el qual ell s'ha fet responsable de la regió. Diguem-ne, jo no voldria ahondar massa en el tema de la concertació, perquè ja ho ha dit l'Anna, és un element clau del projecte, amb els agents socials i de col·laboració públic-privada, però sobretot amb els agents socials en aquest cas. I, per una altra banda, diguem-ne, també dir-vos que per nosaltres és un goig haver arribat a aquest punt. Nosaltres som conscients que estem accelerant molt el procés, no? Perquè, de fet, en la pràctica, moltes taules van començar el mes de novembre i estem intentant liquidar-les. Per quina raó? Mireu, la magnitud de la crisi no dona temps a qui comença a fer. O sigui, jo, con todo respeto, por los ODS y todo lo que hay por ahí, el 2030, per la crisi que tenim avui dia, està una mica lluny, d'acord? Jo crec que hem d'actuar ràpid i en aquesta perspectiva, diguem-ne, i a part s'han produït algunes acceleracions que són inevitables, que tenen a veure amb la mobilitat, que tenen a veure amb l'energia. No sé, avui jo amb el Carles he parlat poc, però podíem segurament coincidir o amb el Jordi o amb la Cristina i Maite. El tema de la mobilitat fa 3 anys. Jo em recordo encara una declaració de Fiat dient que ells no pensaven fer cotxe elèctric fins al 2025-26. I avui ja l'estan fent i anunciant per la tele com a mínim el Fiat 500, diguem-ne, que és el seu estandard en aquest moment. Per tant, diguem-ne, la cosa s'està accelerant de manera molt veloç. Jo no sé si estem preparats, que és probable que no. Jo estaria convençut que no estem preparats, però s'han produït aquestes acceleracions. I per tant hem d'aprofitar la vinentesa perquè, malgrat que la pandèmia és una desgràcia i un desastre i que no té cap pal·liatiu, no és cap oportunitat per res, perquè quan hi ha una vida humana per mig no podem dir que això és una oportunitat, perquè això és una desgràcia, per almenys per la gent que està a prop. Això ja coneixeu aquest acudit entre cometes, aquest estadista soviètic que deia 4 persones és una tragèdia, 4.000 és una estadística. No, per mi 4.000 també és una tragèdia, ¿vale? Deia Stalin, perquè no ens
no ens perdem estadista soviètic, Josep Stalin. Però, diguem-ne, quan li criticaven el tema dels gulags i tot això, però on vaig a parar és que això és una tragèdia. Aleshores, hem de veure que això que ens ha passat ha produït algunes acceleracions i hem d'alguna manera tenir-les en compte i d'alguna manera sumar-les en aquest procés. Sense més preàmbul, diguem-ne, no? I una cosa sí que volia dir. La nostra premura i la nostra acceleració té molt a veure també en poder oferir, i justament ara que hi ha un nou govern a Catalunya, un tipus d'agenda. I per això, nosaltres, que si bé no deixa de ser, com molts documents, una mena de carta als Reis, en aquest cas hem avançat un pèl, i ho veureu en el document, que és qui és el responsable d'implementar aquesta mesura. I això va molt lligat també a la primera pregunta, a la segona i a la tercera, perquè la primera pregunta que jo li faig a una part de la taula, menys al Carles i al Jordi, sinó més aviat a los de mobilitat i ambient, no? I sostenibilitat, per tant, a l'Eric, la Maite, la Cristina, el Cristian i la Sara, en la mesura que vulguin intervenir en l'ordre aquest, però podeu intervenir de la manera que vulgueu també. La idea seria quals serien els reptes més importants que tenim en aquest moment des del punt de vista metropolità i quines actuacions destacaríeu, demanem unes intervencions molt breus, molt curtes, molt flash, és a dir, escolta, qual és un o dos problemes principals i quin tipus d'actuacions suggeriu o ens imagineu? Jo, com ja ho hem escrit tot això, jo no voldria simplement per puntualitzar i donar peu al debat. Sense més preàmbul, no? I tenint en compte que la intenció d'aquest document és poder incidir en la política pública, tant la metropolitana, però sobretot la de l'Estat i la de la Generalitat, sobretot la de la Generalitat en aquest cas, no perderíem més temps en aquesta presentació. I recordar que també nosaltres tot això ens està venint bastant molt bé per el tema del Next Generation, perquè ara tots estem buscant recursos i aquesta reflexió en para d'aportar idees a aquests recursos que estem cercant. No sé, comences tu mateix, Eric, diguem-ne, no? Que ha estat la de territori. Vale, molt bé, vinga. Simplement, y reforzar lo que comenta Héctor, ¿no? De como tres elementos para encauzar una mica, ¿no? Aquests reptes, ¿no? Y el tema de la Covid, evidentment, no? Que té aquests efectes que ja comentes, però que també està impulsant una sèrie de transformacions importants com la digitalització, no? El teletreball, el que estem ara, no? en aquesta sessió, no? Via telemàtica, etc. Després ja lo comentaves, no? El tema d'aquesta acceleració dels canvis tecnològics i de la producció industrial, que també ens plantegen uns reptes importants. Jo també volia comentar, i ja tothom és conscient, de que hi ha molt poques reserves en l'àrea metropolitana per desenvolupar nous sectors d'activitat econòmica. Per tant, jo crec que és vital la protecció de los que tenim, i principalment aquells que estan en trama urbana i que històricament són els que s'han anat transformant en altres usos residencials, etc. En el document veuran que ens plantegem, i ja anem treballant, una sèrie de reptes, evidentment, com adaptar aquest territori a aquesta nova forma de produir, desplegar, evidentment, mesures en el tema d'avançar la transició energètica, la mitigació del canvi climàtic, evidentment, incorporar l'economia circular, el tema que ja explicarà millor Cristina i Maite, el tema de la mobilitat sostenible i els efectes que té aquestes noves formes de producció sobre la logística, la mobilitat dels productes. Evidentment, en aquesta necessitat d'aquests canvis de producció, evidentment necessitem desplegar totes les infraestructures necessàries, principalment pensant en temes d'energia, etc. I també un punt molt important, que és que aquest territori que estigui més cohesionat i, evidentment, hi ha un tema important que és la igualtat de gènere. A partir d'aquí, jo ja sé que és un tòpic, que aquests reptes necessiten d'una visió més holística, de com se treballa la planificació urbana. Nosaltres, en l'agència de Barcelona Regional, lo tenim molt interioritzat, i en l'evolució aquí faig una mica de propaganda, des de l'inici de l'agència s'han anat incorporant diferents vectors, des de, al principi gent de medi ambient i més recentment amb la fusió amb l'agència, altres perfils,
que van més allà dels temes energètics, de residus, etcètera, que són necessaris en aquests nous processos que es plantegen. Després hi ha un punt important, no? Hi ha molts documents, hem participat en moltes taules, en molts debats sobre la necessitat d'ajustar els nostres instruments urbanístics. Jo aquí tenim molta idea de paràmetres d'ordenació, d'una sèrie de temes, i crec que ens falta, i jo crec que amb Héctor hem comentat moltes vegades, ens falta entendre com són aquests nous processos industrials per poder donar resposta, una bona resposta especialment a aquests nous processos. Jo crec que es planteja temes de logística, temes espacials, entendre què necessitats d'ordenació, d'urbanització, de serveis necessiten aquesta nova indústria per poder donar una resposta adequada. Després, hi ha un punt que és clau i que serà clau en el futur, i és simplificar tots aquests processos de gestió administrativa, de los plans, dels projectes, de les llicències. Està totalment desfasada la realitat de les empreses amb els processos de transformació que estem plantejant. No pot ser que si se vol implantar una empresa en el territori, després de 5 o 6 anys es pugui implantar perquè necessita fer una modificació de pla, uns instruments de gestió, urbanitzar, demanar una llicència i, per tant, necessitem agilitzar tots aquests processos o canviar-los. Després, evidentment, necessitarem molta inversió, i aquí una cooperació molt important entre les administracions i el sector privat. Serà necessari, fins i tot amb aquesta idea de que treballarem amb polígons existents i que necessitaran de molta inversió. Jo, és aquest primer repàs, després ja entrarem més detall en alguns altres temes i passo la paraula. Molt bé. Gràcies, Eric. Jo, simplement per afegir una cosa que t'has deixat, és el tema, bueno, no l'has mencionat, però creuem per el vector de la indústria 4.0, o sigui, com avui dia, que la indústria 4.0 ens està canviant el model industrial, i per tant, l'adaptació de la normativa. Només que aquest tema ja ho has dit, però només val. Sí, la idea és, jo crec que també és un punt de, ja ho comentarem més endavant, de com tenim que adaptar aquesta normativa a aquesta. Molt bé. Cristina, comences tu per ordre alfabètic, Cristina, i després Maite. El micro. Sin micro no s'escucha. Bon dia a tothom. A mi també, com diu l'Eric, m'ha resultat realment difícil sintetitzar una mica els reptes, però seguint una mica amb el fil de les idees que ja vaig comentar en la sessió de mobilitat, voldria posar l'èmfasi en 2 aspectes. Un, aquesta necessitat de prioritzar una planificació coordinada en el sistema de mobilitat per transformar i modernitzar el capital que ja tenim, les xarxes que ja tenim, davant segurament d'altres estratègies d'inversió en nova infraestructura. Ho dic perquè difícilment necessitem respostes. L'Héctor ha comentat aquest context d'acceleració, de premura, d'urgència per fer uns canvis. Difícilment trobarem resposta si posem el focus en la construcció de noves infraestructures, com ha estat el cas molt sovint. Necessitem respostes ràpides per dotar de major flexibilitat i de fer canvis ràpids. En aquest sentit, tenim el mal exemple de la xarxa ferroviària de llarga distància i mitja distància, que penso també és una peça molt important per tot el tema de la reactivació econòmica de l'àrea metropolitana. I com tots sabeu, hem fet unes inversions brutals en aquests últims 20 anys en fer una xarxa molt potent. Som els primers països en xarxa d'alta velocitat, però segurament des del punt de vista de lo que són la circulació dels trens i el que seria també el nombre de viatgers, estem en la part baixa, diguem, no som els millors. Aleshores, necessitem tenir aquesta necessitat. Disculpeu si m'estic liant. Si de cas, preferiria que comencés la Maite i ja torno ara jo. Ho he posat. Molt bé.
De totes maneres, afegint una mica el que deia ara la Cristina, no? També recordem una cosa que ella diu i que ells han treballat molt, que és el tema justament del traçat d'infraestructures, i aquí ella ha parlat ara del tema ferroviari. M'agradaria afegir justament que un dels grans reptes que tindrem en aquest moment és el tema de les grans transformacions que tindrem a l'àrea metropolitana si s'acaba de complir tots els acords que hi ha. Per exemple, el Ministeri d'Obres Públiques, el que el Ministeri d'Ábalos, per entendre's, en aquest moment es llama Agenda Urbana, Territori, que té un nom llarg. Per exemple, està tot el tema del soterrament de les vies del tren, i això és la liberació d'espais, el cas de Montcada o el cas de Sant Feliu, que és el més immediat, que ja és immediat, o el cas de l'Hospitalet, i després hi ha temes del Corredor Mediterrani, hi ha temes que són molt importants. Maite ens aportarà la seva visió. Maite ha estat molt activa en el tema de l'elaboració del pla de mobilitat urbana de l'àrea metropolitana, que si bé ha estat un pla, que potser el tema econòmic, per el meu gust, ja ho sap ella, ens ha tocat bé, però no suficientment, hem de donar una volta una mica, no per responsabilitat de ningú, sinó perquè estàvem més preocupats pel tema del transport, de passatgers, el tema de la mobilitat urbana, però ens agradaria pensar en això, perquè aquí apareix tot un pack, que és el tema de la DUM, del tema de mercaderies i tot el tema, de l'acceleració del tema. Fixeu-vos, per exemple, com un altre element per aportar, fa 2 o 3 anys haguéssim dit que se tenia que fer grans transports en hidrogen, amb el combustible hidrogen, i ara de sobte ve la Van der Leyen, ve Pedro Sánchez, todo el mundo habla del hidrógeno como si lo tuviésemos a la vuelta de la esquina, cosa que no es ser, ¿no? Malgrat que me estic dedicant a l'hidrogen. Tothom parla de l'hidrogen, és lliure, però en qualsevol cas l'hidrogen és potser el combustible més de futur de tots, fins i tot més que l'elèctric. Per tant, Maite, vinga. Gràcies. Hola, bon dia. Bueno, Héctor, jo no tenia pensat parlar de combustible, però... No cal que parlis, ja parlarà Carles Riba de combustible. Exacte. Bueno, a veure, i una mica també per complementar la línia argumental que segurament la Cristina ja volia començar. Jo, de fet, em referiré, Héctor, tu has començat dient els sots del 2030 ens queden lluny, però, a veure, jo crec que hem de tenir-los molts presents en aquesta situació que estem passant, perquè volia enfocar la meva intervenció potser uns temes que els tenim, diguéssim, tots recollits, però potser no tan manifestats regularment i són cabdals. Volia enfocar com la mobilitat en aquest curt i mig termini que tenim per endavant ha d'afrontar el repte de reduir les desigualtats socials. Ens estan tocant malauradament molt a nivell social tot el tema de pobresa, etc. i com està afectant en col·lectius vulnerables tota aquesta crisi que tenim. Jo crec que la mobilitat, un dels reptes que té és abordar de forma conjunta i integrada tant la part de desenvolupament econòmic, és a dir, com poder sortir d'aquesta situació, però sense deixar de banda totes aquestes persones que estan patint, realment patint. Per tant, jo crec que és un dels reptes que hem d'afrontar. Un altre que no volia també deixar-me és totes les implicacions a nivell de salut i benestar que la mobilitat implica i té conseqüències. Per tant, jo crec que sí que hem de poder avançar en actuacions que no deixin de banda el que fins ara i que jo crec que té una validesa completament manifesta en els propers anys de com la salut ha de sortir reforçada en les polítiques de mobilitat que es fan a nivell metropolità i local. Jo crec que aquest és un altre dels reptes. I per destacar algun altre, ja heu parlat, el tema de governança és cabdal en el desenvolupament de qualsevol d'aquestes polítiques, la coordinació interadministrativa, el treball permanent, conjunt, colze a colze, és molt rellevant i, de fet, així s'ha manifestat en les darreres actuacions a nivell metropolità que s'han impulsat. Vull dir que té un pes molt, molt rellevant i jo crec que s'ha de treballar en aquest sentit. I després, no volia deixar també lligat també amb tot el que s'està movent a nivell de fons europeus de recuperació, tot el tema d'impulsar una innovació tecnològica en les actuacions de mobilitat que es puguin fer. Jo crec que comencem amb aquests 3 primers reptes, potser en generarien uns altres, però jo crec que el debat donarà per poder comentar-los entre tots. Molt bé, moltes gràcies, Maite. No sé si, Cristina, vols
afegir alguna cosa o ja li passem a Cristian, si està, que no l'he vist, però bueno, suposo que sí. Digues, Cristina. Afegiria sobretot també tot el tema de com garantim la sostenibilitat financera, no? I la viabilitat del sistema de transport públic i en general. No? Tenim un marc de finançament que és realment inestable i preocupant, no? I bé, de moment tenim dues lleis, no? La llei catalana de finançament del transport públic, no? I la llei estatal de mobilitat sostenible i finançament del transport. Hi ha una mirada molt més àmplia, no? Del finançament i de la fiscalitat del sistema de mobilitat que ens ha de portar nous recursos, no? I noves maneres de mirar de com finançar un sistema de mobilitat que segurament, més enllà dels fons europeus, requerirà d'un marc de finançament molt més estable del que tenim ara mateix, bàsicament, això. Sí, sí. Continua, perdona, Cristina, que t'he interromput. No, era bàsicament afegir aquest tema del... Tenia, per una banda, la necessitat aquesta de la planificació coordinada per portar a terme actuacions ràpides i concretes i no allargar-nos en el temps perquè les urgències estan aquí i necessitem el marc competencial que tenim en el sistema de mobilitat. A vegades complica una mica a tenir un marc de treball més eficient per abordar molts dels reptes que tenim. També posaria, per exemple, el cas de lo que seria la xarxa de rodalies. Tenim un marc competencial entre l'administració i la Generalitat que a vegades ho fa més complicat. Tenim el cas del pla de rodalies recentment aprovat. Aquest és un element imprescindible per tirar endavant moltes de les deficiències que té el sistema. És un pla amb més de 6.000 milions d'euros i hem de ser molt, en el desenvolupament i el desplegament d'aquest pla, hem de ser molt curosos allà on posem les prioritats. A diferència d'altres plans, jo crec que baixa i realment és més realista i intenta modernitzar i transformar la xarxa existent sense anar a noves infraestructures i noves línies, però realment té dos punts que aquí, per exemple, es veu que és un pla que té 6.000 milions d'euros i, en canvi, no ha fet una reflexió pel que fa al tipus de serveis que han de fer. Perquè, tenim un pla de rodalies que és competència del Ministeri i a l'hora d'entrar en la reflexió més a fons amb aquests diners, aquestes inversions, quins nous serveis tindrem per facilitar la mobilitat, doncs això és competència d'un altre departament i en certa manera, això jo crec que resta una mica de potència al pla, que són temes que jo crec que a mesura que se'n vagin desenvolupant s'hauran d'anar coordinant una mica més si volem realment fer un canvi. Molt bé. Fixeu-vos que el que diu la Cristina i el que deia la Maite és molt important, lligar el tema finançament i el tema finançament i governança són temes que seran claus en el futur, diguem-ne, no? I és cert el que diu plenament tant la Cristina com la Maite. A veure, jo crec que estem anant massa ràpid, però no podem parar el ritme, diguem-ne, no? Perquè no és qüestió de parar-se molt a pensar, però també no hem d'oblidar que hem de pensar, diguem-ne. És una situació una mica complicada. Bueno, hem de veure com lo assolim i tornaré a posar l'exemple, diguem-ne, de l'hidrogen, no? Perquè és un bon exemple en el sentit de dir que, per exemple, TMB posa una hidrolinera en marxa d'aquí a un any, diguem-ne, no? Potser menys, ja seran 8 o 10 mesos, no? Després està tot el tema del hub de Tarragona, però ara parlaria d'aquest cas. És un cas molt concret, diguem-ne, però clar, en aquest moment tenim 7 autobusos comprats que no han arribat encara, que seran els primers, però estem parlant que d'aquí estem parlant de 50 autobusos d'aquí a 4 anys, però potser estem parlant de tota la flota d'aquí a 8 anys. Per tant, hi ha molta feina per davant, en aquest sentit. Per tant, és molt curiós. Cristian, jo no sé si... Bueno, sí sé que suposo que l'aportació... Aquí estic. Hola, Héctor, bon dia. No, jo diria, en el tema logístic és un tema, ja sabeu que és com una mena de hermana, entre comillas, pobre, que no es cierto, no es nada pobre, però sempre la tenim, esto es mucho espacio, poco puesto de trabajo. I aleshores, bueno, a veure, i ara nosaltres estem intentant canviar aquest discurs, perquè, clar, al final tots volem arribar a prendre iogurt. Jo sempre poso l'exemple del Cristian del Riu de prendre iogurt, diguem-ne, no rebre la tablet, diguem-ne, tot això requereix logística, no? Requereix
moviment de paquets, diguem-ne, no? I a vegades ens oblidem que això també és part de la nostra vida. Sobretot el tema alimentació, la logística és clau. Perdona que faci una anècdota molt divertida. Fa molts anys, no molts, farà 6 o 7 anys, crec que va ser amb vosaltres, Beceli, si no... Sí, jo crec que estàveu també... No sé si tu te'n recordes que va venir la directora de distribució de Mercadona, no sé si tu te'n recordes, i va fer aquest comentari que diu nosaltres no ens dediquem a l'alimentació, sinó que ens dediquem a la logística. No sé si te'n recordes. O sigui, la tia va posar, diguem-ne, no? Molt curiosament, que a part era una empresa que venia en tren des de València, te recordes, no? Que va dir, jo vengo en tren perquè me obliga la empresa, no? Però va ser molt divertit perquè va dir, no, nuestro principal negocio, nuestro principal pensament és amb la logística, no amb el que fan, que és vendre productes. Era un xiste, però que era molt gràfic del problema, diguem, de la distribució. Molt bé. Cristian, gràcies. Pues, Héctor, gràcies a tu, a vosaltres, a tot l'equip de l'àrea. Jo diria, i per no repetir coses que ja s'han dit i que, evidentment, també comparteixo des del punt de vista de la logística, de l'impuls a l'activitat logística al territori metropolità, àrea i regió metropolitana, no només als 36, no? El territori de 36 municipis. Bueno, jo crec que aquests últims mesos, aquests últims anys, estem percebent clarament que la logística és un motor de futur, un motor econòmic de futur pel nostre territori. Pot ser, no? Un motor econòmic de futur. I hi ha dues dimensions que s'encavalquen al territori. I part de les tensions aquestes que comentava l'Héctor i que han sortit a les intervencions inicials també, no? També s'ha parlat de la DUM, és això, que al nostre territori se superposen dues capes logístiques, no? I aquestes grans implantacions amb ambició de ser centres de distribució regional d'abast europeu i tota l'atenció nova de distribució urbana de mercaderies vinculada a l'emergència del comerç electrònic. I això una mica, bueno, són dues situacions diferents, dos reptes estratègics diferents i segurament cal abordar-ho amb eines diferents. Fent una mica, adaptant així una mica la dialèctica aquesta de les missions, que està tan en boga ara mateix, semblaria que aquest territori té potencial per desenvolupar una missió logística. Una missió que no és només logística, com deia l'Héctor, Mercadona, supermercats, logística... Bueno, és una mica tot, és una estratègia que va més enllà, va de quina indústria, quina activitat econòmica, de quina manera, i en el fons el repte és estem disposats a dedicar recursos, que vol dir territori, persones, neurones, diners, a prestar aquesta mena de serveis avançats a resta de sectors econòmics de l'economia d'altres territoris, perquè va una mica d'això, de pujar l'aposta, no només de fer logística pròpia, sinó la logística al servei dels altres. Clar, intentant entrar per la part de dalt, i nosaltres oferim millors emplaçaments, millors connexions, millors persones, millors solucions tecnològiques que som capaços de desenvolupar aquí dins del nostre territori. I aquesta és la capa, diríem, de competitivitat territorial. I després hi ha tota la part de la distribució de mercaderies que toca molt, el dia a dia dels nostres pobles i ciutats i de nosaltres com a consumidors, de nosaltres com a ciutadans, de nosaltres les persones com a habitants d'aquest territori. I són dues coses diferents. En qualsevol cas, jo diria 4 reptes compartits per aquestes dues capes que tot és logística i tot és mobilitat i tot és urbanisme i tot es toca i tot és sostenibilitat. El gran repte de la sostenibilitat social i ambiental, perquè és evident que aquestes activitats, singularment la gran logística, ha d'establir-se sent compatible amb la resta d'usos del seu entorn més proper. Aquestes dificultats d'emplaçament per motius de mobilitat, d'emissions, d'ocupacions, de dir, trinxem el territori, ocupem el territori a canvi de aquí no hi ha llocs de treball localitzats i per tant no m'interessa. Aquí hi ha camp per córrer i es poden fer bé les coses. Evidentment, no a qualsevol preu és admissible, però sí que hi ha solucions que haurien de ser plantejables i models que s'haurien de poder arribar a desenvolupar. Tot el sector logístic, però per extensió el transport, la mobilitat, aquí hi ha el repte de la descarbonització i la transició energètica. És transversal a tota l'economia, a tot el sistema productiu, però amb un paper preponderant també en el món de la logística. I aquí, amb l'avantatge que l'activitat logística té un potencial per ubicar-hi generació. Totes les cobertes d'emplaçaments logístics són potencialment aptes, podrien ser arribar aptes per la generació fotovoltaica. Mirem-ho, perquè això pot ser un
una de les conseqüències positives d'encabir logística. I el repte del talent, de l'atracció del talent, la logística que volem no és la de, per dir alguna cosa, només de persones que fan anar carretilles. La logística que volem és la de la gent que programa, que fa algoritmes, que és una mica més amunt d'afegir valor a les transaccions. I aquí hem d'estar preparats, i no sé si tenim tantes persones preparades per desenvolupar aquestes activitats. De fet, totes les dades diuen que són els perfils que més estan costant. Volem una transició digital de l'economia, però resulta que no són prou digitals en les nostres competències professionals. Anem-hi, i això, des de la banda de la formació professional, l'àrea ho té ben diagnosticat i també treballa activament i realment jo crec que val la pena, fins i tot si és una sessió de territori, parlar d'això, de les competències professionals de les persones i dir, d'això va que el territori sigui competitiu, de tenir també persones formades amb aquestes competències professionals. Una altra cosa, agilitat en les tramitacions urbanístiques. Això és un mal. O d'aquest mal fa molts anys que plora la criatura, ho apunto, no m'estenc, però val la pena que mirem, sobretot els grans projectes d'inversió, si es poden arbitrar alguna mena de fast tracks, que no vol dir posar menys filtres, que no vol dir mirar menys les coses, sinó vol dir posar terminis concrets i realistes de quan poden estar en solfa els projectes d'inversió. I l'última cosa, l'últim gran repte és que es planteja un dilema, i aquí el món local, l'administració pública està dient hi ha sol de sobres per encabir nous projectes logístics i, en canvi, el mercat, els operadors privats, però també operadors públics, tipus Port de Barcelona, i així estan dient, jo no trobo ubicacions aptes per grans projectes d'inversió logística. I aquí hi ha una divergència de mirades que vol dir que algú s'ho miren tan diferent que no arriben a una visió compartida. Jo crec que aquí el debat és si Greenfield avui no resoldrem tot, No. Si Greenfield o Brownfield, i clarament hauríem de tendir a aprofitar, a remodelar, a transformar espais que han quedat obsolets i que pot ser d'interès compartit de dir, grans espais obsolets, reconvertim-ho i fem possible que sigui desitjable ubicar-hi nova activitat. I aquest procés necessita complicitat. Molt bé, gràcies, Cristian, perquè m'estan dient des de la moderació que tinc que apretar els temps, però em sembla molt interessant. S'ha adelantat a la tercera pregunta, que era reptes i obstacles, i està molt bé. Mireu, ara li cediré la paraula al Jordi i al Carles, als quals agraeixo molt que hagin fet, perquè van entrar al final, del projecte, al final vull dir, al mes de novembre, o el Jordi una mica abans, va ser la segona, però fixeu-vos, nosaltres hem intentat amb aquest projecte, i ràpidament ho dic, tocar tot, perquè ara ens quedarà una sessió que ara l'anuncio, que és de recursos humans, de la part de com serà el futur del treball, i la titularem el futur del treball, el treball del futur, una mica en aquesta línia, però tocarem de tot, des de la persona fins a l'energia. I això per nosaltres és molt important, perquè és un enfocament perquè nosaltres no podem deixar cap tema. Per això avui la logística, avui la mobilitat, avui l'energia, les telecomunicacions, l'economia... O sigui, m'enteneu? Aquesta idea de globalitat, d'una visió molt holística, molt completa del tema, per nosaltres serà imprescindible. Escolteu, cedeixo la paraula. Ara farem una segona, que és més aviat ens centrarem en el tema energia i telecos, en l'ordre telecos i energia, per tant, Jordi Berenguer, que és amic de la UPC, és vicerrector de la universitat, en aquest moment tenim molts negocis amb ell perquè estem en la tira de projectes, l'hidrogen, estem per tot arreu, estem treballant en moltes coses, i és un plaer, no? Tenim a mitges el campus del Besòs, a mitges no, és d'ells el campus del Besòs, però nosaltres som accionistes com a àrea metropolitana del campus, perquè tenim una part dels terrenys nostres i de l'antic Consell Comarcal, tenim moltes coses en comú i, per tant, és un plaer. I el Carles Riba, que és la segona persona que intervindrà, em recordava el primer dia que vam parlar que va ser alcalde d'un municipi metropolità, el Sant Joan d'Espí, va ser el primer alcalde d'Iruna, no? I, per tant, també té una relació molt intensa, a part que continua vivint a Sant Joan. Escolteu, res més, Jordi, tot teu, el tema de les telecos i com veieu des de les telecos, més que de les telecos, de tot el concepte dels sistemes de TIC i més que TIC, 5G, fibres òptiques, tot el tema. Molt bé, gràcies.
Jordi? No estàs? Està mut. Lo hem perdut. Carles Ribas sí que hi és? Sí. Escolta, te dono la paraula a tu mentre apareix el nostre amic Jordi Berenguer, que ara li posaré un WhatsApp. Gràcies, doncs. Bé, se'm demanava seguir quins aspectes i actuacions clau cal tenir en compte, a més des del punt de vista de l'energia, en aquest cas. La primera cosa que volia dir és que penso com a tema previ que cal fer accions per pal·liar els efectes de la Covid. O sigui, penso que sense estabilitat no podem fer res i això és important. Sé que l'àrea metropolitana està fent un programa en aquest sentit i altres també, però aquest és un tema que l'hem de cuidar moltíssim. Avui mateix estem veient molta inestabilitat als carrers, que en part s'explica pel cop que ha rebut molta gent de la Covid. En segon lloc, volia comentar una qüestió que oblidem que el tema de la transició energètica i la seva conseqüència principal, que és el canvi climàtic, està al darrere de tot, o sigui, és a la base. I molt sovint parlem una mica com si és una cosa d'aquelles que ja sabem que tots, que és això. No, és que pot venir un moment en què la falta d'energia, la falta de vectors energètics per moure la nostra societat, faci que moltes de les altres coses que estem parlant ara no tinguin sentit, perquè és que no podrem fer-les. Per tant, aquest és un tema que no el podem oblidar. Hi ha un professor precisament de la Politècnica, amb unes converses de bar, va fer una observació molt interessant també. Ell va dir que l'emergència climàtica és una mica la diagnosi de la situació, el que ens està passant. Diu, però la transició energètica són les claus amb les que podem actuar. I aquesta és una qüestió bàsica. I jo crec que ho estem oblidant. Llavors jo voldria destacar, i ara ja molt referit a l'àrea metropolitana de Barcelona, de la qual vaig ser vicepresident, vaig ser vicepresident de la corporació també, Terra i en Pasqual Maragall, dos aspectes fonamentals, i els cito. El primer és el nou pacte territorial que inclogui l'energia. L'àrea metropolitana de Barcelona és una zona extraordinàriament densa, amb una superfície de metres quadrats i una població de 3.239.000, és igual, té una densitat d'uns 5.000 habitants per quilòmetre quadrat, però tenint en compte les importantíssimes zones boscoses, el parc agrari i altres coses, probablement aquesta densitat se'n va cap al doble. I això ens fa una densitat extraordinàriament elevada en el conjunt mundial. Per cobrir les necessitats energètiques d'una societat com la nostra, prenent l'equivalent en captació fotovoltaica, són aproximadament necessaris uns 85 metres quadrats per habitant. I això vol dir 27.500 hectàrees per l'àrea metropolitana. Tenint en compte que són 63.000 la total i que més o menys la meitat són les edificades, aquestes no hi caben. No és possible. I a més, Barcelona i la zona metropolitana concentren un bon nombre de serveis i equipaments de caràcter general, com són el Parlament, el Govern, els grans hospitals, universitats, port, aeroport, etc. De manera que encara caldria, diguem-ne, una superfície més gran per cobrir aquesta energia. Per tant, tenim un problema. Això no és versemblant. I, per tant, una part molt substancial, probablement bastant més de la meitat, bastant més potser cap a les 3/4 parts o més, de l'energia renovable per alimentar les necessitats i les activitats de l'àrea metropolitana del futur hauran de venir d'altres territoris de Catalunya i, eventualment, d'Espanya, amb superfícies excedentàries. Per tant, una primera qüestió fonamental serà, en el marc de Catalunya i de la mà de la Generalitat, establir un nou pacte territorial que inclogui l'energia. Això és importantíssim. Si compta amb la participació i la incorporació de beneficis per als territoris i els habitants de les zones generadores, aquest pacte, a més, pot esdevenir un factor d'equilibri territorial per revertir la Catalunya buida que tenim i que s'està produint a tot arreu del món. I aquí volia fer una observació que em sembla que és important. El Pla Director Urbanístic de l'àrea metropolitana, el PDU, que en diem, l'àrea metropolitana de Barcelona, que actualment està en fase de tramitació, no inclou el tema de les superfícies de captació necessàries per alimentar l'energia renovable per la seva població i activitats. Jo crec que aquest podria ser una reversió important que caldria fer. Vull dir, jo penso que encara hi som a temps, no sé si en tot cas s'hauria d'introduir. I el segon tema que volia, perquè són a més són els principals problemes, el segon tema que volia comentar és la substitució, la necessitat de substituir el petroli per vectors energètics renovables en el transport.
A escala mundial, i també a Espanya, Catalunya i l'àrea metropolitana de Barcelona, aproximadament el 75% dels derivats del petroli, o sigui, del petroli que tenim, el 75%, alimenta el 95% de tots els vehicles, terrestres, marítims, aeris, etc. I per altre cantó, per exemple, el transport en els usos energètics de Catalunya és especialment elevat i absorbeix el 38% de l'energia primària, però el 45% de l'energia final. O sigui, és una proporció extremament elevada. Després vindria la indústria. Per altre costat, el petroli convencional va arribar al seu màxim, el peak oil, el 2008. Després, el desplegament dels petrolis lleugers obtinguts per fracking als Estats Units va posposar el peak oil global, comptant el fracking, però que es va donar el 2017. O sigui, ara ja tenim un segon que va esclatar com una bombolla del fracking que ara l'estan vivint als Estats Units. I ara ja no s'alvira cap altre element que pugui aturar el declivi del petroli. A més, diverses previsions, jo en tinc alguna d'elles, assenyalen que la producció mundial de petroli pot esdevenir ja residual vers la meitat de la dècada 2040, cap al 2045-2050. Per tant, hi serà el primer, a més de tots els recursos a esdevenir. A part, diguem-ne que potser fins i tot part del petroli que tenim sota terra no el podrem utilitzar per efectes del canvi climàtic. Per tant, és un tema extremadament important. Per tant, la substitució dels vectors energètics basats en petroli, gasolina, dièsel, querosè, fuel oil, per electricitat alimentada per bateries, piles de combustible d'hidrogen i per catenària també, és un factor clau de la transició energètica, especialment a l'àrea metropolitana de Barcelona. El transport esdevindrà relativament més car que no ho és avui dia, i això afectarà profundament, i això també n'hem de ser molt conscients, múltiples aspectes de la vida quotidiana, des de l'alimentació, ens venen molts productes de diversos milers de quilòmetres, això no sé si va ser possible en el futur, passant pels sectors de l'automoció, que tindrà ja el té ara actualment, i del turisme, fins també a la globalització actual dels mercats. O sigui, això és una cosa que ja veurem com afecta. En tot cas, és urgent iniciar de forma decidida la transició energètica en el transport a través del canvi de vectors renovables i nets. O sigui, i el Pla Metropolità de Mobilitat Urbana, el PMM1, aprovat recentment, va ser l'any 2019, manifesta la voluntat que el transport sigui sostenible, però no contempla el canvi de vectors energètics que ho ha de fer possible. I això és importantíssim. S'haurien de començar a fer accions especialment en aquells col·lectius, en aquells sectors que poden fer, diguem-ne, transformacions. Per exemple, en el sector de repartiment o de distribució de de productes, que Barcelona i l'àrea metropolitana va ple tots els matins de camions i camionetes, etc. Aquí podríem començar a aplicar ja una transformació important en aquest sentit. Em reservo per després la segona pregunta, altres qüestions, sobretot les més positives, que crec que també n'hi ha. Moltes gràcies, Carles. Ha estat molt interessant, diguem-ne. El que sí te demanaré personalment és que em facis tot això que m'has dit del pla director, que jo lo transportaré, no pateixi, no me callo res, aquest tema. Molt bé. Jordi, ara que has tornat, perquè t'he admès, diguem-ne, no? Vinga. Sí, se us ha passat un micro que m'ha fet d'aquí alguna trastada. Una venjança. Molt bé. No, a veure, sobre el tema de telecomunicacions, jo crec que aquí bàsicament, o sigui, tothom és conscient de que és una infraestructura i un servei que és essencial, que hi ha de ser, i per tant, jo diria que el punt clau i el punt essencial és que s'ha de facilitar el seu desplegament en el territori. Això és inqüestionable. Perquè d'alguna manera ens hem avançat tots a què necessitem les telecomunicacions perquè volem bàsicament banda ampla, o sigui, si no tinguéssim banda ampla doncs no estaríem fent el que estem fent avui aquí, i ens hem acostumat a la ubiquitat, és a dir, a poder-nos connectar des de qualsevol lloc, o sigui, des del cotxe, des d'anar pel carrer o des de casa o des de la feina. I després l'altra cosa és la mobilitat, que és l'altre concepte que va associat. Aquests són els tres eixos claus o aspectes claus que trobem en el que avui demanem a les telecomunicacions. Llavors, quan mires una mica en el cas de Barcelona, l'àrea metropolitana, jo diria que és una de les regions potser que estan més afavorides perquè
clar, hi ha molta gent, hi ha molta demanda, hi ha molta indústria, molta activitat, i això facilita que la iniciativa privada de les operadores hagi facilitat un desplegament bastant important. De fet, gràcies a aquest desplegament, el que hem vist és que amb aquesta història del Covid, ara fa un any, que va començar tot el confinament i el tancament d'activitats, gràcies a això es va poder mantenir una certa activitat mitjançant el poder disposar de teletreball i poder fer teletreball i actuar a distància, juntament amb la logística que abans es comentava. És a dir, tot plegat és un engranatge que funciona. Llavors, aquesta bona cobertura, quan mires també les dades estadístiques de l'IDESCAT sobre l'ús que se'n fan a les empreses, descobreixes que majoritàriament totes les empreses tenen connexions bones o de banda ampla, tant les que estan en els polígons d'activitat econòmica com els que estan en altres llocs urbans, però el que sorprèn és que mirant les estadístiques, per exemple, de les empreses de menys de 10 treballadors, deien que el 77,5% deien que per ells no era prioritari el tema del Big Data. I per les empreses que tenien més de 10 treballadors, el 66% d'elles deien el mateix. Clar, el que sorprèn amb tot això és que ara estem parlant, de fet l'altre dia la Carme Artigas, la secretària d'Estat de Digitalització, parlava que estem entrant al segle XXI serà l'economia de la dada, de les dades, la gestió de les dades. Llavors, esclar, això vol dir que necessites, per una banda, tractar moltes dades, aquestes dades processar-les en tècniques d'intel·ligència artificial o de deep learning, com li vulguis dir, però d'alguna manera, esclar, això és una de les potes que caldrà, sobretot de cara a les empreses, per abordar aquesta digitalització i aquesta transformació digital que tota la pel·lícula del Next Gen està dient i està impulsant. Cada cop que estem veient tots els diferents programes o les actuacions relacionades amb el Next Gen de fons europeus, tant des dels hubs digitals d'innovació fins als PERTEs, les manifestacions d'interès, tot el que hi ha per aquí, tot el que vol és transformar l'economia, fer que les empreses, sobretot les pimes, siguin més resilients i, per tant, d'alguna manera el concepte de les TIC i de la digitalització està imbuït. Això suposa també unes certes dificultats que s'haurien de resoldre, que és que, per exemple, per les pimes, sobretot per les petites, els hi costarà molt més el poder accedir a aquestes transformacions, mentre que les que són més grans, això ja us hi serà molt més fàcil. Llavors, aquí també hi ha un altre aspecte que és important, que és potser una certa reticència en l'àmbit del que és la protecció de les comunicacions o les dades, la ciberseguretat. És a dir, si no s'és capaç de generar confiança i per banda que aquestes comunicacions, que aquestes dades que s'utilitzen siguin segures, estigui garantit el seu ús, doncs això també seria una de les barreres que penso que s'hauria d'intentar superar. Després ens trobem amb l'àmbit del 5G, que és mobilitat, és ubiquitat i és estar connectats per tot arreu. Aquí també hi ha aspectes que s'han de tenir en compte perquè amb el 5G tots estem sentint parlar de moltes de les aplicacions que hi ha i potser les més conegudes, les que tenen més impacte, pot ser les relacionades amb la mobilitat, el cotxe connectat o, potser més endavant, serà el cotxe autònom. Però, de moment, seria el cotxe connectat. El qual vol dir que ha d'haver-hi un cert desplegament, sobretot en entorns urbans, de carrers, vials, carreteres, etc. Però hi ha una problemàtica que també s'hauria de resoldre, que és que, per exemple, el que sembla aparentment fàcil, que seria aprofitar un fanal, un semàfor o un senyal de trànsit i allà posar-hi un transmissor de 5G, no es pot fer, perquè resulta que la xarxa d'enllumenat no la pots compatibilitzar amb la xarxa de 5G o del semàfor. Clar, això són traves que hauríem d'intentar solucionar. I l'altre aspecte, jo penso que aquí també
també podríem aquí jugar-hi, que és que amb els polígons industrials, des que ja s'havia dit, amb altres informes i altres estudis de fa anys, que hauria d'haver com un centre d'activitats que donés suport o servei en aquests polígons, a les empreses dels polígons, doncs potser aquí també hauríem de pensar, sobretot per les pimes, ajudar-les amb aquesta transició a base de proveir uns serveis potser més avançats en tema de suport al Big Data, al 5G o en aquesta transformació digital que d'alguna manera, aprofitant economies d'escala, hi poguéssim ajudar-los. Per tant, tenir un paper més actiu amb aquesta transformació digital que necessiten aquestes empreses. No sé, més o menys. Jordi, moltíssimes gràcies. Realment ha estat una intervenció molt interessant perquè ens has posat sobre un altre com el Cristian que s'ha avançat als reptes, però no és broma tot el que el planteja perquè i el que ha dit tothom, o sigui, és cert que anem en dues velocitats. Jo vull posar-vos com un gran repte per la següent pregunta, ara intervindrà la Sara Angril per temes de medi ambient, però el gran repte és, i ho dic per tothom, per pensar, jo no sé si ho poden respondre, és com fem compatible en velocitats la capacitat de reacció que té l'administració, que és la que planifica i implementa, amb el canvi del món. O sigui, l'exemple del semàfor potser és el més bruto, no? I diu, escolta, estarem anant, estem arribant a Marte i encara no sabem, com fer un forat de 3 metres, com aquell que diu, avui tenim fotos de Marte i no sabem encara com fotografiar, no sé, la xarxa de clavegueram. No sé si m'enteneu, o sigui, estem parlant de dues velocitats, o de més, però de dues velocitats. I el que passa que en aquest cas, clar, amb el handicap de que no ens permetrà l'aprofitament màxim de determinades tecnologies, perquè ja podem tenir 5G, però si no resolguem els altres problemes, doncs escolta, ja no podem tenir el 5G i el 8G, no sé si m'entens, però molt bé. Moltíssimes gràcies. Sara, que és la responsable de tema internacional, li dirà, i per què parla de medi ambient, la Sara? Perquè a part la Sara, té el meu encàrrec i de l'Anna Hernández de parlar d'aquest tema perquè Sara ha fet el doctorat i tot el doctorat en temes de medi ambient, perquè és una persona que venia del món del medi ambient i a part és la nostra responsable de sistemes d'informació geogràfica perquè també ha fet geografia i és important aquesta mirada que permet lligar el tema del medi ambient amb el tema del territori que ens ve molt bé i per tant, Sara, avui no parles d'internacionalització, parles més d'economia, per això a vegades la teniu en aquell àmbit però en realitat li hem demanat que col·labori amb aquest. Gràcies, Sara, vinga. Bon dia, gràcies, Héctor. Doncs bé, pel tema de sostenibilitat tenim molts de reptes i de tots colors i una mica ja han estat sortint, així que intentaré ser breu i anar més al gra. Un dels reptes transversals que tenim com a societat és el canvi de paradigma que totalment en línia amb el que comentava el Carles fa un moment. Penso que cal abordar amb lògica transversal aquest canvi cap a un model d'economia baixa en carboni i que passa per un canvi sociocultural, econòmic i ambiental dels sistemes de producció i consum, que hem d'accelerar moltíssim. I en aquest sentit, un dels pilars d'aquest canvi està lligat amb l'optimització de sistemes, identificar i promoure sinergies en el sistema industrial, en els polígons, en el teixit productiu, que permetin una gestió optimitzada dels estocs i dels fluxos de materials, d'energia, d'aigua i també de serveis. I també penso que cal assegurar que el que comentàvem, que la governança garanteixi la coherència d'aquest canvi de paradigma i que s'elabori una estratègia territorial compartida. Així, aquest canvi hauria de comportar que les administracions públiques facin noves formes de legislar, de planificar, de pressupostar i també de gestionar i també en el sector privat, tots amb una major coordinació. Un altre dels reptes que jo volia apuntar era el d'assegurar la transició energètica i la descarbonització de l'economia, perquè sabem que en el seu conjunt el cicle de l'energia contribueix a més del 70% de les emissions totals de gasos d'efecte hivernacle. Si es compta tot, des de la producció, la transformació, el transport, fins al consum. Però aquest tema ja l'ha abordat amb molt detall l'expert, en Carles, i per tant només mencionaré un parell de coses concretes i més vinculades amb la indústria, perquè la indústria és un sector que ja ha iniciat aquest procés de transició, però que encara té molt de camí per recórrer.
I també veiem que la dependència dels combustibles fòssils a la nostra indústria no només es limita en el tema energètic, sinó que tota la llarga cadena de valor de la indústria que en depèn també ha de patir aquesta transformació. I això és especialment important en alguns sectors com el de la petroquímica o en d'altres. Llavors, com a mesures concretes, penso que cal adaptar aquestes fonts energètiques alternatives a les particularitats i necessitats de cada cas. I llavors també una de les mesures que volia mencionar era que calen establir nous estàndards mínims a nivell infraestructural i d'urbanització que assegurin l'eficiència energètica i que integrin els altres aspectes ambientals. I facilitar la instal·lació d'infraestructures compartides entre les diferents empreses i la creació de comunitats energètiques en espais com podrien ser els PAE, on pensem que són especialment viables econòmica i tècnicament. Sobre els temes de mobilitat, ja els heu mencionat bastant, només reforçar la idea aquesta de l'Héctor que hem de treballar per impulsar la incorporació de l'hidrogen verd com una font alternativa, principalment en el sector de la mobilitat i en aquells processos industrials amb més demanda energètica. I el que sí que volia centrar-me una mica era en el tema dels residus i recursos, perquè com a territori, com a societat, hem d'avançar cap a un ús eficient d'aquests recursos i alhora que amb aquest equilibri, que donem també resposta a totes les necessitats de la metròpolis, però sempre amb la fita de minimitzar residus i maximitzar el seu reaprofitament. Sobretot per la salut de les nostres empreses, perquè mantenir aquests recursos el major temps possible en el cicle econòmic permet incrementar el valor que ens generen i reduir-ne la nostra dependència. I com a mesures singulars hem de contribuir a generar un mercat eficient de matèries primeres secundàries i sobretot generar polítiques noves de desenvolupament local que estiguin basades en l'economia circular, en aquest model. I ja per acabar, tots aquests temes de residus, com veiem, estan molt alineats amb el tema de la linealitat del propi sistema, que principalment pensem que és el responsable de l'increment d'aquests impactes ambientals. I llavors, en aquest sentit, l'activitat productiva no només és la causa, sinó que d'alguna manera també és la víctima i aquesta degradació dificulta mantenir la viabilitat econòmica de les empreses. I en aquest sentit, preservar els inputs de producció, millorar la seva eficiència i defugir d'alguna manera d'aquest model econòmic més lineal i passar a un model d'economia circular més sostenible social i econòmica i ambientalment és el que pensem que s'hauria de fer. I per a fer-ho, cal assegurar l'acció climàtica i la circularitat perquè sigui un objectiu prioritari de les polítiques públiques i també realitzar accions com millorar la traçabilitat i la informació al consumidor sobre les característiques d'aquests béns i serveis, reforçar tot el tema de circuits curts de proveïdors industrials que contribueixin a la resiliència del teixit econòmic i també no hem d'oblidar la formació i la professionalització d'aquest sector. I això implica actuacions com la readaptació curricular i tècnica en tots els sectors i nivells formatius. Molt bé, moltes gràcies. Ja també has tocat un tema que lo tocarem en una taula específica, que és la formació professional. Recordeu que hem entrat en el tema de formació professional d'una manera molt concreta i tenim la taula de formació en la qual parlarem del tema de l'FP i de la universitat perquè són claus, diguem-ne, i en aquest procés de transició general de l'economia cap a un nou model o fins i tot resoldre els temes que no resolts i també altres temes com el comerç i turisme que avui no es toquen però que també sortiran, però que van també lligats amb això. Escolteu, ara la tercera ronda d'intervencions, abans de també donar la paraula al públic perquè a la gent que assisteix, perquè hi ha alguns que ja ens han demanat paraula fins i tot, va lligat a, escolteu, dit tot això, quals són els reptes /obstacles o els obstacles /reptes que molts han estat denunciats ja i quals són les oportunitats que té l'àrea metropolitana. El Carles ha mencionat alguna, el Jordi ha mencionat, ara la Sara també, abans també la Maite, la Cristian. Crec que tothom, el Cristian, amb crítiques que també s'han fet. Jo crec que les crítiques tant que han fet el Cristian com que han fet l'Eric, com que han fet el Carles, cadascú, el Jordi i la Sara. Jo crec que són crítiques que tothom ha fet, crítiques que s'han d'entomar. Algunes les hem de traspassar al PDU,
objectivament. Mira, ara estava Joan López i no, aquí jo li explicava, no, mira, aquesta observació hem de traslladar-la, el que deia el Carles Riba, que per cert em deia que era el seu president de tribunal de tesi, molt bé, no? Està el tema també del tema, de lo que deia el Jordi Berenguer en relació amb les connexions entre els sistemes, com jo intentava sintetitzar. Per tant, una mica s'obre un vental, un vano enorme de possibilitats de reflexionar. Per tant, ho farem una mica en torn lliure. Per tant, m'aneu demanant paraula, no? Clar, passa que, si cas, Eric, com no tinc tota la pantalla sencera, potser aniríem, dic jo, escolta, aniré donant paraula, si cas, no? Eric, si tens alguna cosa per aportar en aquest sentit. Únicament ràpid. És una mica per les experiències o per els treballs que estem ara desenvolupant. I jo crec que hi ha un punt clau de que en aquesta, el que mencionava abans, de la protecció d'aquests polígons existents i més els que estan en contra trama urbana, clar, el que veiem en l'experiència és que és necessari un anàlisi molt detallat de lo que passa en aquestes àrees. Hem detectat, per exemple, en polígons, nosaltres estem fent un treball en els polígons del Besòs, amb una ocupació de pràcticament un 80% d'aquests polígons. Per tant, com plantegem aquestes millores, aquesta renovació d'aquest sector, d'aquests àmbits, d'aquests polígons industrials. I, per tant, sempre havíem utilitzat el 22@ és un cas d'èxit, de dir, incrementem els aprofitaments, incrementem l'edificabilitat i a vegades ens donem compte que no és necessària per desenvolupar aquestes noves activitats, fer aquests increments per poder pagar unes despeses d'urbanització. Per tant, jo crec que aquí hem de treballar, i cada polígon és molt diferent i s'ha de fer uns instruments ad hoc a cada territori, però la necessària coordinació entre les administracions per finançar aquestes millores és bàsica. Jo crec que aquí el tema, ara que està el tema de les APEUs, jo crec que pot ser un instrument per coordinar aquestes millores. I després, ja s'ha mencionat, tot el tema de canalitzar les inversions o simplement una molt bona coordinació de les administracions en la renovació o la coordinació amb les companyies per la renovació d'algunes xarxes. I després hi ha un tema de que sempre se parla de que necessitem generar uns instruments més flexibles perquè, clar, això és un obstacle important de cara al nostre marc jurídic, que al contrari demana com uns de determinar molt bé els drets i deures de la propietat, per tant, uns paràmetres molt concrets, però hem de trobar els mecanismes per sortir-nos i fins i tot, si s'han de fer canvis normatius o fins i tot legals, és un dels punts importants. Després, jo crec que també de cara a una oportunitat, jo crec que la conjuntura aquesta de la transformació de la indústria pot generar unes dinàmiques molt positives per a la ciutat. Aquest cercle que es feia en el 76 entre la indústria i l'habitatge, ara amb aquesta nova indústria se poden generar altres dinàmiques d'hibridació i combinar altres usos que poden ser molt positius tant per els espais urbans, per la mobilitat i fins i tot per temes d'eficiència energètica. Per tant, jo crec que aquí el PDU i el POUMED també tindrà l'oportunitat de regular totes aquestes coses. I simplement, per últim, hem de fer una reflexió sobre totes les reserves de sistemes, de com han de ser aquests equipaments o com han d'aprofitar aquestes reserves d'equipaments i quins usos podem donar per potenciar les activitats econòmiques, com han de ser els espais lliures d'aquests polígons, quina qualitat i què funcionalitat han de tenir. I després, molt important, i ja s'han mencionat moltes coses, sobre els serveis tècnics. Jo crec que si volem
anar cap a la transició energètica i tal, necessitem fer una reflexió molt important sobre les reserves d'aquests serveis en els polígons. I, bueno, simplement uns primers apunts, després ja entrarem en algunes coses. Cristina, primer Cristina, després Maite, si teniu alguna cosa a dir sobre reptes o obstacles i oportunitats que no hàgiu dit, o que voleu remarcar. Pel que fa a les oportunitats, començaria potser tres temes. Un que ja han comentat, que és el tema del nou impuls que suposa l'aprovació dels fons europeus de recuperació, que suposen tota una oportunitat per transformar el model de mobilitat amb aquest doble objectiu de lluita contra el canvi climàtic i de reactivació. Ojo, que també és un repte de gestió de tots aquests fons. Diria també que des del punt de vista de la mobilitat potser el que més interessant és el fet que també s'han accelerat tot un seguit de mesures, en principi, per protegir els treballadors, com és el cas del teletreball o la llaminació de les hores puntes, aquesta nova flexibilitat en la mobilitat laboral, que evidentment és molt important, ha arribat a quedar-se i té un potencial molt important per introduir més racionalitat i eficiència en els sistemes de mobilitat. Quantes vegades parlaven quan a les hores puntes del matí tenim les xarxes col·lapsades i sempre diem i per què tothom ha d'entrar a les 8 i a les 9 del matí? O sigui, l'increment de capacitat que pot donar al sistema de mobilitat tenir una mobilitat laboral molt més flexible, això presenta una oportunitat molt important de millora. És això de posar en l'agenda de la mobilitat la gestió de la demanda. Sempre és més fàcil a partir de l'oferta i, amb el cas de la pandèmia i el teletreball, tots aquests canvis que semblaven impossibles es veuen que es poden tirar endavant i tenen un impacte molt important, tant o més com pròpies mesures que serien d'ampliació d'infraestructures, que són més costoses de posar en marxa. La demanda, d'un dia per a l'altre, podem reduir i fer canvis molt més ràpid. Tercera oportunitat, és evident, coses que també hem comentat. Tenim un model territorial i compacte que diria que és l'enveja. Se'n parla molt ara de la ciutat de 15 minuts a París, aquesta idea de fer una ciutat de 15 minuts per poder fer possible més aquests viatges de curta distància a peu, però si ens mirem nosaltres tenim un model d'urbà de ciutats compactes, d'alta densitat, mixticitat d'usos, que ja fa possible una part molt important d'aquests desplaçaments. Tenim un pla director urbanístic que el que caldrà és reforçar amb propostes aquestes densitats, aquestes mixticitats i tenim un bon punt de partida en aquest sentit. Com a obstacles, sí, és evident que tot estem parlant que és necessari fer uns canvis molt profunds i ambiciosos i complexes per assolir aquest model de mobilitat molt més sostenible. I és evident que fer-ho no podem fer-ho sense una intervenció activa, decidida i coordinada del sistema del sector públic. I en aquest sentit, potser ja ho hem parlat, ja ho hem dit, però crec que el principal obstacle o pot ser el punt més feble del sistema, i sap greu dir-ho, és el model de governança. El món de la mobilitat, a més, té un marc competencial compartit en diferents administracions que té un punt que li falta aquesta visió més metropolitana, integrada i coordinada. Això és una gran mancança i penso que diria, per deixar-ho així, que seria el principal obstacle al que ens enfrontem. Tot queda en casa. Molt bé. Moltes gràcies. Maite, si vols afegir alguna cosa. Sí, jo estic molt d'acord amb moltes de les intervencions que hi ha hagut aquest matí. Em sumo a totes d'elles i ja per acabar una mica també sobre temes obstacles i oportunitats. A veure, es parlava del tema de l'agilització del diferent, calendari o de diferents processos interns de poder tirar endavant determinades actuacions i això queda claríssim que és un dels obstacles que tenim a nivell metropolità, a nivell local, en el desenvolupament de les polítiques. Per tant, del tot d'acord en que això s'ha de coordinar d'una manera molt més eficient entre totes les entitats, actors que intervenen en temes de mobilitat. Però, per altra banda, també hem de pensar que el territori metropolità hem estat capdavanters en molts temes al llarg de la nostra història
i en temes de mobilitat particularment. I jo crec que això l'hem de retomar. Vull dir, tenim ara oportunitats amb els fons de recuperació europea, però tenim, per exemple, tota la part més de coneixement, de formació, tenim Lady Urban Mobility aquí a Barcelona. Vull dir, jo crec que sorgeixen moltes oportunitats a curt i mig termini que poden esdevenir rellevants per un tema d'impuls cap a aquesta mobilitat sostenible, saludable, equitativa i inclusiva que volem i sense perdre l'horitzó que això ha d'anar acompanyat d'un desenvolupament econòmic sostenible cap a aquesta potser economia circular que en dèiem. Jo crec que és una oportunitat important. Aquí també volia remarcar que també hi ha un paper important en aquest tema de governança que dèiem i que des de l'AMB també s'ha impulsat, un tema d'homogeneïtzació de criteris, de regulació, de normativa que pugui ajudar a treballar plegats en el desenvolupament d'algunes polítiques en tots els municipis i no tan sols a nivell metropolità o més enllà. I això ajuda molt al sector econòmic. Per exemple, en termes de mercaderies, tenir una regulació homogènia, això facilita molt tot el tema de distribució. Jo crec que en aquest sentit a curt termini es veuran canvis i jo crec que és molt rellevant. I després un altre tema que també hi pensava és el tema de la mobilitat en si, de la hipermobilitat versus la immobilitat. Es parlava, comentava la Cristina, tot el tema del teletreball que està per quedar-s'hi. No tothom pot teletreballar. No sé si el tema de l'immobilisme versus la hipermobilitat que teníem fins ara, és a dir, el fet del creixement econòmic comportava immediatament un creixement de mobilitat. Això és positiu? No ho és? Vull dir, jo crec que és un obstacle, una oportunitat, hem de veure en la seva justa mesura. És a dir, aquesta hipermobilitat ens facilitava realment a realitzar les nostres necessitats diàries com a societat. Per tant, jo crec que és un tema també bastant a discutir. I jo crec que més o menys aquestes eren les idees. Al debat segur que en surten altres també interessants. Molt bé. Carles, després el Cristian, així anem rotant una mica. Carles. No tens veu, sisplau, Carles. Ara sí. Dic que he plantejat, se'm sent, oi? La intervenció en obstacles i en oportunitats. El primer obstacle, la transició vers fonts energètiques menys intensives. És per primera vegada en la història de la humanitat encarem una transició energètica des d'unes fonts energètiques més intensives, que són els combustibles fòssils, vers unes fonts energètiques menys intensives, que són les energies renovables. Cal tenir present, però, que les fonts renovables, radiació solar, vents, corrents d'aigua, biomassa, etc., són suficientment extensives com per permetre, diguem-ne, la transició, sense regressió de civilització. Però sí que passem d'unes fonts, diguem-ne, que permeten potències molt més grans que no pas abans. En canvi, sí que comportarà un major treball i desplegament de mitjans, aquesta transformació, i la necessitat d'adaptar-nos a uns usos més eficients i adequats a les necessitats. I això és un tema, és com una espècie de tirar enrere respecte al que havíem fet sempre, que és més potència, més potència, més potència, més potència. El principal obstacle de la transició energètica que encarem és, doncs, la dificultat d'acceptar per part de la ciutadania aquest pas vers uns usos de potència més moderats i unes actituds de major implicació, participació i atenció en el propi sistema. Aquest jo diria que és un obstacle. No hauria de ser-ho, però sí que ho és perquè ens hem acomodat, hem cedit i, a més, sempre hem pensat en més, en més, en més. El segon tema és el del repartiment de la riquesa relacionat amb l'automatització i els límits dels recursos de la terra. Aquest és un segon obstacle important relacionat amb el primer, que és la desigualtat creixent en el repartiment de la riquesa, que ha estat possible per dues raons. Una és la productivitat dels processos, automatització, digitalització, que per altre cantó és un aspecte positiu, però, i combinat amb el bloqueig del creixement dels primers límits globals dels recursos de la Terra, ens dona aquesta situació. I sobretot perquè estem dintre un marc d'una concepció econòmica neoliberal que cedeix, diguem-ne, la resolució dels temes automàticament al mercat, cosa que no és certa. Més aviat aquestes dues
és una concentració de riquesa extraordinàriament. Per tant, això també és un tema que haurem de retirar enrere. Les crisis del 2008 i 2020, que és el Covid-19, representen el tombant d'una economia de creixement continu vers una economia estancada i inestable, amb perspectives més endavant de decréixer degut a la limitació de disponibilitat de recursos. Cal articular un nou desenvolupament humà compatible amb els recursos que ofereix la Terra. Això és un tema extremament important. En quant a oportunitats, hi ha una oportunitat enorme que és la informació i el debat amb la ciutadania, que jo penso que no s'ha contemplat prou. Jo, per exemple, he apuntat com a modificació d'alguns dels punts coses que es deia planificar i comunicar, sobretot, i debatre amb la ciutadania. Penso que els canvis que venen són d'una gran profunditat i abasteixen o toquen tots els aspectes de la nostra activitat i s'han de bastir sobre bases noves. No són, per tant, canvis simplement tecnològics. Molta gent pensa que la tecnologia els hi resoldrà i que continuaran fent el que han fet fins ara, sinó que són canvis que tindran una nova relació de nosaltres amb la naturalesa i en noves formes d'organització social i política dels propis humans. La crisi larvada dels fòssils i de les seves conseqüències sobre el canvi climàtic ha estat amagada durant molt de temps pels principals responsables polítics mundials i les principals empreses i agències mundials, per exemple, l'Agència Mundial de l'Energia, que l'he anat seguint, ha fet un tombant ara, i les empreses que han dirigit l'oligopoli energètic fort. Ara comença a percebre la gravetat de la situació i a reaccionar. Però les grans empreses no han canviat el xip i ara volen fer negoci amb els grans projectes basats en energies renovables, emulant les energies fòssils intensives, cosa que serà molt difícil i que en tot cas deixarà o exclourà i marginarà una part molt important de la ciutadania d'aquesta transformació. Per tant, hem de fer una transformació diferent. Per tot això, crec que un dels elements claus de la transició energètica consisteix en iniciar un gran debat, i crec que l'àrea metropolitana hauria de fer, sobre totes les seves implicacions d'aquesta transformació, ja que és la clau per aconseguir un nou sistema energètic sostenible i també per mitigar els efectes del canvi climàtic. I un últim punt seria la transició energètica, treball i repartiment de rendes. Hi ha una gran oportunitat de la transició energètica que es transforma en un estímul per construir una nova economia més equilibrada, justa i on la ciutadania hi participi i se senti compromesa. Les fonts renovables, especialment la fotovoltaica i l'eòlica, estan distribuïdes arreu i són accessibles, i això és molt important. Per tant, el nou sistema energètic i la nova economia poden ser molt més distribuïdes i participades. Alhora, els sistemes tècnics poden ser més resilients. I faig una última reflexió. Atès que en unes poques dècades, d'aquí al 2050 probablement, la transició energètica a Catalunya requerirà, entre altres, l'establiment de 64.000 hectàrees a Catalunya d'instal·lacions energètiques, que és un 2% de tot el territori, imagineu-vos. El condicionament de tot el parc d'edificis que tenim en les noves condicions. La transformació del sistema de transport, tant en el seu concepte com en els vectors. I els canvis en els processos industrials i de serveis, que per cert, diguem-ne, de vegades oblidem que el 80% generalment són els materials i 20% la indústria transformadora, tot això ens fa pensar més aviat que faltaran recursos humans per a dur-ho a terme. I, per tant, davant de la transició energètica i el canvi climàtic, el principal repte és comunicar la perspectiva d'aquestes transformacions a la ciutadania, posar-nos mans a l'obra amb accions concretes de les que anirem aprenent, perquè haurem d'anar aprenent d'això. I aquest camí demanarà molt treball manual, però també intel·lectual, penso en la universitat especialment, per comprendre el nostre entorn, observar, concebre, dissenyar, seguir, avaluar totes aquestes transformacions i també preparar la formació per a tota la generació actual i les futures. Ja està, gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. Molt interessant, realment han sortit més coses i segurament que si estiguessin tots els matisos ja encara estan molt bé i jo crec que a part surten coses que no estaven tampoc en els papers, algunes i altres no, per tant ja ens van molt bé i les prendem totes notes en la gravació. Passo la paraula, et cedeixo la paraula, Cristian, que t'he deixat, no? Perquè volia fer una mica així també de sacsejar, si et sembla bé. Sí. Jo ho faré molt breu perquè abans ja m'has cridat l'atenció, no suportaria una segon toc d'atenció. Recupero una mica el fil on estava la Maite, que parlava de l'òptica urbana de distribució de mercaderies. Aquí uns tecla una oportunitat, depèn de com tu miris.
la regulació efectiva de l'ocupació de l'espai públic, i aquí l'administració local és protagonista, no? És competència pròpia i, per tant, té les eines per fer-ho. Regulació efectiva no vol dir prohibició. Aquesta onada no es confronta només amb prohibició, doncs hem de ser proactius, sortir a buscar l'oferta d'aquests proveïdors de serveis de distribució de mercaderies i trobar de forma dinàmica, perquè les solucions no són úniques, sí que sabem que existeixen però no són úniques, un model de regulació efectiva de l'ocupació de l'espai públic. I la segona reflexió. Per la gran logística, no? Parlant de la logística, us deia al principi la gran i la distribució urbana, la DUM. Les tendències globals estan portant a l'escurçament de les cadenes de subministrament. I hi ha diferents fenòmens, començant per l'òbvia necessitat de reduir emissions i transició energètica a les cadenes de transport globals, de fer cadenes més curtes, de produir més en local. Això pot portar a un cert reshoring, una certa relocalització, una certa emergència de nova activitat ubicada a prop dels centres de consum. Això és una oportunitat pel nostre territori. Per exemple, aquesta setmana s'està vivint una tensió en el preu dels nòlits marítims. Portar un contenidor, transportar contenidors entre Europa i Àsia està sent molt car. Però és que no només molt car, sinó que de vegades ni tan sols paguen, t'ho fan. Si tu fas local, aquest grau d'imprevisibilitat de la teva cadena de producció la perds. Si tens espais ben muntats en el teu territori, pots encabir aquestes activitats sense necessitat de fer ús d'aquestes cadenes tan exposades a contingències globals. I aquí paro, Héctor. Molt bé, gràcies. Jordi, si tens alguna cosa, si no... Sí. Jo... Quan es parla dels obstacles davant de les innovacions tecnològiques, a mi sempre em ve al cap aquesta imatge, no sé si l'esteu veient, que és que quan a Anglaterra van començar els cotxes, va sortir una normativa que deia que a davant del cotxe havia d'anar un senyor a 60 metres al davant amb una bandera vermella avisant que venia un cotxe. Això em va quedar gravat i realment quan veus això, això què estàs veient aquí? Aquí el que estàs veient bàsicament és la por i el desconeixement i una certa desconfiança. És a dir, tot molt humà. Com ho soluciones, aquesta por i aquesta desconfiança? Doncs quan aprens i saps que aquest cotxe té uns frenos i que es pot aturar. És a dir, el coneixement és el que ens treu la por. Llavors, en l'àmbit aquest de les innovacions i de les telecomunicacions, d'això estem una mica amb això. Cal formar, cal ensenyar, cal veure quin profit pots treure de tot això. Llavors, aquí els obstacles jo diria que són més carrers d'aquest tipus, més cultural i més de resiliència, adoptar aquest canvi. Per altra banda, també, què és el que es pot fer per facilitar aquest desplegament de telecomunicacions? Les telecomunicacions venen molt regulades per l'Estat, i no només per l'Estat, sinó que això emana d'una regulació europea i emana d'una regulació internacional que ve de la Unió Internacional de Telecomunicacions. Per tant, aquí poca cosa hi ha a fer. El que sí que pots fer és facilitar tot aquest tipus de desplegament. Com? Des de l'àmbit urbà i des de l'àmbit metropolità, això, que no es faci una obra viària o urbanística sense que es prevegi la instal·lació de canalitzacions o de punts d'accés. Obligar a la compartició d'infraestructures. És a dir, per exemple, a ningú se li acut que quan es fa un embassament d'aigua, que allà s'hi posin dues centrals hidroelèctriques, una d'Endesa i una altra d'Iberdrola. Posaràs una i compartiràs. Doncs això ha costat i ara més o menys ja comença a estar assumit. És a dir, tu a casa tens l'electricitat i la tens contractada amb Endesa, però després la pots contractar amb factor d'energia i ningú et canvia els cables. Doncs això en telecomunicacions mica en mica ha anat passant. També és cert que aquí hi ha una altra oportunitat que ha sorgit. Saps com és positiu i negatiu. Clar, tot amb el confinament i amb la pandèmia i amb el teletreball,
el que hem vist, i en el cas dels parcs tecnològics associats a les universitats, és que hi ha hagut una reducció de la demanda d'espais per part de les empreses. I suposo que molts polígons industrials potser també passa el mateix. Clar, de cop i volta la gent ha descobert que potser no cal tenir 100 metres quadrats llogats en un lloc, sinó que potser amb 50 ja en té prou. A la vegada que també redueix la mobilitat, perquè es veu que potser no cal que ens desplacem tots alhora en aquell lloc, sinó que pots alternar. Esclar, llavors, això, d'alguna manera, aquests canvis, això són unes oportunitats potser per pensar en un nou model dels polígons d'activitat econòmica i d'aquest suport que se li hauria de donar a les empreses. És a dir, tots són canvis que d'alguna manera els podem convertir en oportunitats i penso que des de les administracions locals i des del territori es pot fer molta cosa. Però jo crec que, bàsicament, ho sintetitzia això, formació tecnològica per evitar posar les banderes i els homes que vagin a peu abans de la innovació, o sigui, treure els frens al desplegament, però també amb seguretat, és a dir, donar seguretat i garanties que aquí no farem destrosses. Jo diria que bàsicament és això. Molt bé. Moltes gràcies, Jordi. Sara, si tens alguna cosa, si no obrirem el torn de debat que portarà el Toni. Sí, bueno, ja han anat sortint moltes de les coses, com la sostenibilitat és un tema transversal. Per mi els principals limitants són el temps, perquè anem ja molt tard. Aquest canvi de mentalitat que comentava el Carles, que ens està costant molt, i els recursos econòmics que han de fer possible aquests canvis i que fins ara els hem estat enfocant en altres prioritats. Llavors, com a obstacles jo també volia apuntar el que ha dit la Cristina, de la complexitat d'aquests sistemes urbans, ja que el que fa és concentrar gran part dels impactes ambientals i com pot ser la contaminació, i això ens posa en risc com la nostra qualitat de vida. I com ella també apuntava, també genera una sèrie d'oportunitats, permet que hi hagi més interacció, més col·laboració, concentrar més recursos i talent, possibilita que hi hagi certes economies d'escala, la creació de comunitats energètiques i fa que tot això s'acceleri i aquests canvis també en fa de catalitzador. Però jo també voldria apuntar una cosa que potser no ha sortit tant, que és que una de les barreres és que existeix encara avui una certa manca d'informació i en aquesta línia caldria generar informació que estigui actualitzada i que sigui fidedigna sobre els fluxos de matèries, tant de matèries primeres com de residus, com d'energia relacionades amb el metabolisme urbà i que ens permetin analitzar-lo per tirar endavant polítiques i estratègies que estiguin molt adaptades a la realitat i necessitat de cada situació. Molt bé. Toni, tenim paraules demanades o, si us plau, qui vulgui demanar paraules? Sí, teníem dues paraules, però han hagut de marxar perquè hem hagut d'allargar aquest bloc, perquè avui és una sessió especial, perquè tenim un nombre molt gran de ponents, comparat amb la resta, però sí que tenim unes intervencions força interessants en el xat que volia resumir i potser els autors volen matitzar alguna cosa més, però en Baltasar Pozuelo, la pregunta o el tema de com adequar les velocitats, ell fa uns comentaris entorn al funcionament de la famosa Hèlix i parla de crear marcs de confiança, de la importància de la digitalització administrativa i el procés de regulació, que ell veu important, però que s'ha de fer des de la confiança. També parla de l'energia distribuïda com la resposta al més del 20% de les necessitats energètiques i un comentari més global de, sobretot, que l'administració no afegeixi més complexitat, d'acord, en les seves operacions. En mort del control. I tenim també una intervenció també al xat de Pedrosa, del mateix Baltasar, que diu que estan treballant amb Are 8 i de Pedrosa amb el prototip d'un vehicle de tracció humana
i que pensa que estaran disponible un pilot en 18 mesos, un any i mig. Tenim una altra intervenció del Marcel Albornoz, que li sorprèn que no ha sortit la paraula bicicleta en cap moment i quan li consta que l'àrea metropolitana té 6 municipis amb hubs de ciclologística. Per tant, ha deixat una mica el comentari sempre de la centralitat del motor. Després Jordi Sala diu que a l'IRMB tenen uns dels millors estudis sobre mobilitat as a service i que ells proposen la e-mobility as a service. No sé si alguna de les persones volen complementar en els 10 minuts que tenim ara de temps. I Baltasar, veig que has aixecat la mà. Endavant, et passo el micro. Sí, hola, bon dia, gràcies. Només volia matisar dos qüestions. Quan estem parlant d'aquests aspectes, crec que alguns han resposta a l'Héctor en el xat, però des del punt de vista empresarial hem de considerar dos qüestions bàsiques. La velocitat la tenen les empreses i moltes es mouen pel boletín oficial de l'Estat. Per tant, aquí tenim una eina que us pertany a vosaltres i que deveu de fer la moure molt ràpidament perquè és el que necessiten les empreses. Es parla molt d'espais, però a l'hora de la veritat les empreses necessiten tindre capacitats i moviment a l'hora de resoldre certs reptes que se'ns proposen. No ens oblidem mai, sense empreses no hi ha ni creació d'empleo ni creació de riquesa i, per tant, distribuir-la no és l'objectiu, sinó crear-la. I en tercer lloc, i és molt important, Next Generation. Les empreses i les administracions no s'endeudaran en les seves propietats, en les seves hipoteques pròpies. Estem hipotecant els nostres fills i els nostres nets. Per tant, tot el que plantegem, totes les inversions que proposem, necessàriament tenen que generar oportunitats de negoci, oportunitats de feina, oportunitats de creació de riquesa. Jo no sé si en creixement o de creixement, perquè no necessàriament el creixement ha de donar realment el benestar. Pot ser que processos de creixement ens portin a molts llocs més. Trobo a faltar parlar molt del biometano. Parlem molt de l'hidrogen, sabeu que hem creat el Consorci per l'Hidrogen Verd, el renovable, però el biometano és realment el que capacita, el que és igual que el gas natural i, per tant, no necessitem fer coses noves. I, per un altre costat, en un procés en què el 2030 perdrem part de la capacitat elèctrica de Catalunya, el pensar en l'eficiència és el gran motor de la sostenibilitat energètica. Crec que ho he dit bastant clar i és que les xarxes distribuïdes són immediatament el futur i hem de treballar per aquí des del punt de vista metropolità també. Gràcies. Sí, Baltasar, gràcies. Si cas, el Carles Riba, si estàs present i ho has sentit, si ens pot ajudar. Jo, francament, no soc un expert, com ja ben saps, en el tema del biometano i tot això, i de totes maneres la teva aportació, si la pots... Bueno, Toni, la recollim i l'estudiarem, perquè si realment és part del que, com tu comentes, òbviament estarà integrada, perfecte, molt bé. Sí, en aquests moments estic mirant de fer... Sí, Xavier, has demanat la... Comparatius. Perdó, disculpa. Estava mirant de fer uns números comparatius entre la captació, diguem-ne, de la biomassa, d'energia de la biomassa i la captació fotovoltaica. I la fotovoltaica és per superfície, per unitat de superfície bastant superior, diverses vegades superior. Encara no ho tinc del tot apamat, però... I, per tant, hem fet números sobre la capacitat, diguem-ne, de produir biometà i són, diguem-ne, posant tot el que es pugui posar, difícilment es pot arribar més enllà del 10%. O sigui que, en canvi, la fotovoltaica i l'eòlica, diguem-ne, i el que tenim d'hidroelèctrica, diguem-ne, seran les bases fonamentals.
també hi ha la llenya, però diguem-ne seran petites. Vull dir, precisament els combustibles fòssils han permès fer un salt, diguem-ne, d'intensitat energètica, de capacitat energètica molt gran, perquè és, en certa manera, biomassa acumulada al llarg de centenars de milions d'anys. I ara ho estem cremant en molt poc temps. Però quan s'acabi això és una complexitat. Jo estic d'acord amb una qüestió, que és que la qualitat de la vida no ha d'anar necessàriament unida a un augment. Podem progressar en dimensions diferents. I, per tant, hem de treballar aquí. Només potser posaré una dada, vull dir, i en fotovoltaica. També he fet uns anàlisis darrerament de què hi hauria d'haver al darrere d'un vaixell porta-contenidors de 8.000 teus, és un vaixell gran, dels més grans que hi ha en teus, per funcionar durant un any amb hidrogen. I em dona que al darrere hi hauria d'haver un parc fotovoltaic d'unes 400 hectàrees. Llavors, si tenim en compte això, veurem que hem de ser... Jo crec que l'eficiència ha d'estar al servei d'una cosa més important, que és l'estalvi energètic. Jo crec que el text ha fet diverses propostes d'esmena en el text inicial, perquè penso que el que hem de posar l'èmfasi és en l'estalvi. L'eficiència és un mitjà per fer-ho. Però fixeu-vos bé que hi ha l'efecte Jevons, famós, que diguem-ne, amb eficiència acabem gastant més, però en gastant barat. Vull dir, abans una bombeta, diguem-ne, gastava 60 watts, ara en gasta 10 o 11, no sé quants són, o 7 o 8, els que siguin, i per tant dius, escolta, ens posarem 4 bombetes o 5 bombetes a cada habitació i les meves les tindrem tot el dia enceses. I acabem gastant més electricitat amb uns sistemes més eficients. O sigui, això ho hem d'evitar, que és l'efecte Jevons. L'eficiència ha d'anar per aconseguir estalvi, perquè amb sistemes renovables haurem de desplegar molts mitjans per tenir l'energia necessària. Sí, jo crec que està molt bé. Gràcies, Carles.